No ho sap. Que expliqui la història, diu. A veure, la qüestió aquí és si alguna vegada algú del poble l'ha entès, la història. Aquesta és bona. Aquesta història. Que la gent Però fa 7 anys que aquesta noia ha vingut i diu que l'entén perfectament i que la pot explicar. No ho saps, sí que és veritat. Vaja, no et va, que tens mica, saps? Hòstia, no ho saps. A veure, que t'acosto un micro. Dado un compte, tenia... Ui, Va d'un compte, dirà. Ja està, hem de marxar. Si hem arribat al final, ja està. Mira, fem una cosa. Ho explicarem. Un moment, va, sí. No és bastant difícil. No sé, us complica la vida. Això és la història d'un conte. Un conte que vivia allà a la Torre d'Esvern, ben trempat, ben raro, ben estrany, i tal que s'enamora de la sobrina, però la sobrina li fa dir punyetero, que al final ell sempre ella s'enfada, s'empipa i fa un pacte amb la lluna. afluixa. Tu creus que l'han entès? Tan ràpid? No saps que les històries tenen un inici, un nus i un desenllaç? Vale. Ara les que posen delicades. Bueno, va, fem-ho. A veure, va, ara us ho explicarem, però ho entendrem. Senzill. Aquest any és la bona, que s'entén la història. Segur. Va. Temps era temps. En el poble de Celrà hi havia un comte. Aquest comte vivia en un castell. El castell era la Torre d'Esvern. Aquest comte era molt dolent. Dolent. I també era molt lleig. Lleig. I el comte sempre anava a voltar per Celrà amb el seu cavall. Si trobava algú que agafava una ametlla de terra, agafava l'espasa i li tallava el coll. Xis! I si algú li sortia el dit gros del peu? Nyaca! És que aquest no sempre anem per si vols, mare. Si us ho vaig dir, aquest no que caigui a terra. Va, seguim. Dèiem Que tenia tants somnis a la gent de Celrà que no els hi deixava fer res si no ho veien. No, perquè era un dèspota. Això era bravo, més física, que nena. Sí, és estranya. Dèspota. Sí, era dèspota i tirar. I tant, molt tirar. Tot ho tirava. Dolent. Vam menjar molt bé amb la Ferriola, gràcies a ella, però només va ser una temporada. Espavilada. Agafava els panys i se'ls posava aquí, jo procurava que se'ls amagava aquí darrere. Anava a l'hora d'esvern i recordava que tot el Va, ho feia perquè no la trobéssim a soldats. Soldats perquè darrere amagats. O a vegades no es veuen, mireu bé. Però hi ha soldats de soldat, No n'hi ha cap de soldat. És que el compte, però no ho sabeu, que era un exèrcit. Quin exèrcit, Quin exèrcit per l'últim al Girbó. Sí. I aquell capità que tenen, aquell capità, aquell en ras. El capità. Poca cosa.
cosa? Que menjaven millor els gossos del compte que ell. Oi, té una cara. Ui, té que refredat. Ai, li penjo un mort. Sabeu per què li menja aquest mort? Perquè sempre dorm al ras, per això li diuen el capità ras. No tens pas un mocador. Ai, no. Què? Rei. Bueno, és igual, deixa. Però vas sol, o tens els soldats per mi? Espera, ara li vaig dir, anem passant. Ara li arriben a anar un exèrcit, tu. Deixa-se passar. Havíem dit que era un conte dolent, oi que sí? Dolent, doncs mireu, si n'era de dolent, que tot ho volia per ell. El menjar, les terres, tot, fins i tot les noies. Com deia, una noia bonica. Per mi, deia. Un dia es va trobar la Sabrina. Ai, que bonica la Sabrina, tan joveneta i tan maca. Aquesta noia serà per mi. Va fer casar per força. La Sabrina no l'estimava, no estava enamorada, però sí va haver de casar. Compte, mireu, el compte, on el tenim el compte? Oita, mireu, vosaltres seríeu feliços amb això? Ai, pobra Sabrina. Ai, quina cosa més nervosa. Vingui cap aquí. Ai, quina cosa més nervosa i fastigosa. Sap un cuc negre d'aquells de terra. Ai, no veieu que va una mica així al girbat, una mica així com sembla un brigadeu, aquell, allò a punt d'atacar la presa, va. Cosa més feixa. Nenes, mireu. Oh, això sí que és una parella. El compte de la Sabrina, no, però aquesta. Ai, sí, estan ben enamorats. Freda la maneta. Ai, guita, ai, que manyaga. S'havien d'explicar, no, qui són? Sí, que els hi dic que ell és un Són el Poacan i la Leonora. En Poacan ve de molt lluny, de Mongòlia. Però el comte el va agafar i se'l portar a fer la guerra a Terra Santa. I quan van tornar, se'l van portar a la Torre de Serra. Ell, pobret, senyora de la seva terra. I cada dia va fer una volteta per allà al voltant de la Torre de Serra, als boscos. La Leonora és una trementinera que fa uns ungüents i unes pocions que us en faríeu creus. Ella li agrada molt agafar les romanies, la farigola, el punyol, i un dia, tot passejant per allà a la Torre de Serra, es va trobar amb Poacan i es van ben enamorar. És un amor etern, no s'han separat mai més. Ui, una abraçada que... Un li fa un cop de mira i li fa penjar un guaita. L'altre cop de sempre, i te fas més verge. Ai, que això que romàntic. Aneu a passejar. Ai, senyor. Aneu a passeig, aneu un rato. I mare, Déu. Ai, que maco. Això sí que m'agrada. Ai, sí. No sé si trobarem mai de la màquina. Ai, va, tornem al compte, que ja ens estem desesperant. Doncs, com dèiem, aquests dos estan superenamorats, però la Sabrina no l'estimava el compte. No n'estava enamorada. No. Però rebia regals, perfums i sedes d'un altre personatge. Un personatge
En sotana! Oh, sí, és d'aquests que tenen molt de... Bueno, que li regalava moltes coses a la sobrina. Era... el bisbe! El bisbe de Bisbal! Oh, la iglesia vostra parla Ara estic lligant caps. Ara me'n recordo. La Caterina, que escombra cada dia pel poble, me va dir: avui escombro perquè ve el bisbe. El dimarts me trobo i me diu: avui torna a venir el bisbe. I clar, avui quin dia som? Dissabte, doncs aquest dematí estava per aquí també que escombrava, o sigui, pel bisbe. Cada dia aquí veure la sobrina, el bisbe. No ve pas a dir missa, no. Ah, carai, el bisbe. Això, en fi, doncs mireu què passa. Què passa? Que li van començar a canviar el cognom. Que no li podem pas dir Bernat. Verdaguer. No, ara li direm Bernat Vellut. Ai, com va pensar córrer la veu. Mireu com es va posar ell, pobret, que estava tan enamorat, tan ben trist, que... No, trist no, boig. Boig, molt boig. Pagat del plet. Però quina cara. Sí, vostès creuen. Vostès creuen. Estem inventant. Els que som nosaltres. No creieu que som el mar, això, no? Doncs deixeu-ho. Deixeu-ho això. Que el vegi. El vegi i que jutgi per ells mateixos. Ja no sabreu dir si està boig o no. El compte. Ei, no l'heu pas vist? No? Corríem per aquí, l'he vist, que s'acostava a poc a poc. És que li passo! He vist que estava als mig. Se m'ha obert la gana. Això, m'ha canviat la gana. Ja no em va a la brasa ni a un greix de porc. Oh, no. Sardines, encara. Però crudes. Oh, vols escaripatxos. Són els millors. Si els provéssiu, ho sabríeu. Són tan suculents, grassonets i afiscosos. Tenen papai i cap pis. I no cal ni mostrar-los. Us explicaran moltes coses de mi. Us explicaran que soc foll. Sí, ja van anar dient. Mentides! Perquè jo mai havia estat amb bé, com ara. Perquè ara soc lliure. Ja me n'han passat amb històries. Fa tant de temps que sóc al món que les coses encara no tenien ni nom. Havies d'anar tot dient... Tu! I tu! Agafa el d'això. Sí, el d'això, que farem dallonses. O dir, per exemple... Tu! Mira, allà, allà les dallonses. Sí, les dallonses. No saps? No? Tot i que avui en dia encara hi ha gent que va ser pel món, amb els caixons a les mans, sense saber dir les coses pel seu nom. Però jo, sí, jo, guiso d'això del banyut de llonces, per fi he vist el de verdes. Jo era allà, a l'alzina de la torre, de l'Ordona, dels deixonces. Ben vell de la lluna, com estava acostumat abans que el món me'n passés l'esperit. Tantes hores esperant com un babau, que vaig fer com aquell qui diu, un cop de cap. Ai, amic. Tot plegat va succeir com una patacada, alzina, apuntada, plantes, les madonetes grogues. No les toqueu, aquestes no mengen tan gros, deixin tocar-les. Què estava dient? Ah, sí, que allò de boig res,
En tot cas, m'ha servit per veure que així és com vull ser. Jo, aquí, amb la meva identitat. I ara que he tornat un xic millor, ara que pugui ser que ho vol, que matar-li qui pugui. Goita, no em direu què us ha semblat? No n'hem tingut prou en els primers moments? Ho heu vist? Està tocat el bolet, aquest home només veu coses rares, veu bestieses. Un dia, el vaig veure enfilat a dalt de l'alzina, allà a la Torre d'Esvern, i anava volant a la lluna, com si fos un gos lloc. I mira, com aquest. I va començar a udolar, i després hi va donar a la lluna l'amor de la Saurina. I tant, i la lluna, tan enorme i sorneguera com és, s'hi va acostar i li va xuxar l'orella. Jo et concediré aquest desig, compte, però amb la condició de que tu me'l facis una altra. I el seu desig va ser que li construís un llit ben enorme per a ella poder descansar tota l'eternitat. Noies, sabeu l'última del conte? Vingui aquí, pitxo. Sabeu l'última? S'ha tornat tan tocat del bolet que vol que li fem un llit a la lluna. Altra feina tenim? Passem gana. Els nostres fills no tenen que ficar-se a la boca i ara hem d'anar a treballar per fer un llit. Sí, I ara haurem de tallar arbres fins a arribar al mar, sí, home, amb la gana que ens passem, va? Que se'n vagi a fer punyetes. Home, no, i què s'ha pensat? Sempre ens toca treballar a nosaltres. Demanen un llit ja perquè ho faci la gent del poble. No, que ho faci ella el llit. I les poques forces que tenim són per treballar la terra, per donar menjar als nostres fills i als nostres I famílies. ara haurem d'anar al riu a buscar riquetes perquè el senyor Moret vol un llit. Va, home, jo no vaig viure això, que aquí s'haurà una terra. Aquest home, no pot fer res, o què s'ha pensat? Ja comencen a estar. Ja ho sabem que el poble està indignat, empipat, emprenyat, però n'hi ha una que està molt contenta i cada nit surt a ballar. Mireu-la per aquí.
El duc de la Torre, Narcís Verdaguer. Amb qui tants hem après a volar. Un mestre, un guerrer. Tan sols volem donar-te les gràcies per tot el que ens has ensenyat. Des del primer instant, com un lleguat que durem en nosaltres fins que ens veiem de nou. I compartirem, com tu has fet. Et portem a dins, mussol. Vola alt. Per sempre. Els agrada molt la festa. Guaita, les dues goges. Hola, i el frare. Hola, Déu vos guarda. Oh, us la sabeu la història de les dues goges i el frare? No la sabeu? No la sabeu? No gaire. Sento molts nos. Vale, doncs us l'explicaré. Vale? Les dues goges eren dos llengues, així com veieu, que vivien per allà al Congost, a dins d'una muntanya, com una mena de cova, i cada dijous baixaven al riu a rentar la roba amb el seu cova. Trinco. Quan van acabar, tornaven cap a casa amb el seu cova, amb la roba neta, i la seva sorpresa va ser que es van trobar un pedrot així de gros que els hi tapava l'entrada i no podien entrar a la cova. Ostres, i ara què farem? No podem entrar a casa. Van dir, doncs, bueno, ens anirem cap a Sant Miquel amb la roba neta i a veure si així trobem algun lloc per dormir. I trinco. Oh, vam veure un mas. Oh, i si ens acostem a aquest mas? Un mas que posava Can Saltacabres. Que no, que saltaburres. Ai, saltaburres, Can Saltaburres. Van picar la porta i sabeu qui va sortir? No? Va sortir el senyor Frare. Bueno, el senyor Frare. I des d'aquell dia, les dues goges s'han quedat a viure amb el senyor Frare. I sempre baixen quan és festa major, per la festa... Bernat Banyut, Quin goig que fan. Fem festa, el primer que fan és anar-se'n a la taverna. I a la taverna del senyor Taverner. Escolta, mira, aquí davant. El senyor Taverner, que és un xafarder. Sempre té l'orella posada. Sap tots els secrets del poble. Tot el que passa al poble de Sarrà. El senyor Taverner. Explica, perquè té la llengua torta. Ai, no m'hi he fixat. Sí que té la llengua una mica Està bé. Sí. Doncs per què ho té tanta? Sabeu per què, Perquè un dia tan fix no estava dormint. I d'aquella pluja cada vegada venia més dormint d'aquella. Vinga, prou, allà aquí, vinga, prou, allà. I va
allà es va trobar un home aprimat, esprimanxat, que només eren uns ossets i uns ulls oberts com taronges que donaven fe a la seva existència. I a la primavera va començar a sortir un borrissol, gris i marronós, fins a convertir-se en un plomatge fort, digne de veure. Oh, i atenta mainada, ho heu endevinat? En Bernat Verdaguer s'havia anat convertint en un mussol banyut. En Bernat Banyut. Casat Ja el tenim! És distret i oblidadís. No va veure que el Bernat Banyut s'esmunyia per sota de les roques. I quan el vi es va haver acabat, el mussol ja s'havia escapat. Una vella i sàvia bruixa el va dir: cada any, al mes d'octubre, aneu a Torresverd i allà a l'alzina hi trobareu en Bernat Banyut. I el poble s'hi aplega per tornar a guanyar la seva llibertat. I van tots a atrapar el Banyut. Oh, no!